Sí, ho fan quasi tan bé com els grans. Com ho faran els grans? És a dir, nosaltres. Tot està per veure encara. És el nostre torn per als nens i nenes. És el nostre torn dels... És el nostre torn pels nostres companys de cicle, els nens i nenes de cinquè. S'han preparat una cançó que porta el títol Qui ho fa cada dia. En veritat, qui ho fa cada dia? Per què? Doncs tot, el dinar, el sopar, comprar la renta, la roba, preocupar que tot estigui bé. Està clar, és una cosa màgica. Segur que venen uns fullets i fan tot. M'ho dius de veritat? No, són els nostres pares, mares, avis, la família que es preocupa molt per nosaltres. Per això us volem dedicar aquesta cançó, per tot l'esforç que feu amb tots vosaltres. Sí, què? Que...